I ho fem saludant a l'Oriol Lledó, regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya. Oriol, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut al 360. Moltes gràcies. Comencem per aquesta presència de l'Ajuntament de Badalona a la Fira Immobiliària de Cans i la suposada posada en venda, suposada que vol fer l'actual govern. Nosaltres fa uns minuts, Oriol, hem parlat amb Jordi Subirana, si et sembla anem a escoltar-lo i després en parlem. Anem a escoltar el regidor del govern badaloní que ara mateix, com dèiem, està en aquesta fira immobiliària. En cap cas és ni vendre's patrimoni ni res del que s'ha dit, perquè és totalment fals i manipulador el que s'ha estat dient a la xarxa, sinó amb una concessió, amb una fundació, amb alguna fórmula. Doncs exactament és el que es planteja o el que nosaltres podem plantejar. Doncs opcions, primer ha d'haver-hi un interès i segona s'ha de veure de quina manera es formula aquest interès. Oriol, convenç les explicacions de Jordi Subirana o segueix l'alarma posada a dir que el que tu comentaves a xarxes socials, s'ha posat a l'aparador una sèrie de patrimonis sense tenir un pla darrere? Bé, jo primer vull dir que crec que és positiu que un ajuntament i que el govern vagi a explicar els atractius de la ciutat allà on calgui, allà on sigui. Això primer, perquè som una ciutat que té molts atractius, que té molts punts d'interès i que al voltant dels polígons, tant al sud com al nord, doncs hi tenim moltes oportunitats. Per tant, en això és una cosa que vam treballar els anteriors 3 anys, precisament en potenciar polígon sud i polígon nord, i que això s'expliqui i que això es vagi a buscar inversió fora, doncs benvingut. De què ens queixem? De que en aquest anar a buscar fora es posa a consideració. És veritat que no en venda, i això també ho he deixat molt clar amb les xarxes, més que res perquè no es poden vendre, excepte un dels espais, que és el Mercat del Peix, que es podria vendre. La resta són espais que són qualificats d'equipament i, per tant, no es poden vendre en un privat. En tot cas, s'hauria de concessionar, que vol dir que l'administració, si es compleixen una sèrie de requisits o de paràmetres i es garanteix un retorn públic en forma de cànon, per un període de temps determinat el pot concessionar en un privat. D'acord? El que sí que ens sembla és que això es fa amb una frivolitat clara, sense tenir en compte feina feta, sense consensuar amb la ciutat o amb els grups de l'oposició. Recordem que el govern actual és un govern format per 4 regidors de 27, per tant, amb una debilitat important, i que alguns d'aquests equipaments o d'aquests edificis que es posen en aquest aparador, vaja, són edificis i projectes que tenen projecte, que tenen una història darrere. Si això ha canviat, jo crec que abans d'anar-ho a oferir en un catàleg, en una fira immobiliària a Can, doncs segurament el que cal és explicar-ho, és consensuar-ho, és treballar-ho amb la ciutat i amb els grups de l'oposició, vaja. Clar, parlaves que alguns d'aquests elements que han aparegut en aquest catàleg, que a priori es busca un ús, ja tenien un ús decidit, com ara la Cassi, que hi havia al Museu del Còmic, que sí que és veritat que està una mica la cosa en pinces, però hi ha també l'Eina Escanela, sí. Hi ha Calarnús... Vaja, amb la Cassi és veritat que encara estem treballant, però també és veritat que en els últims anys s'han fet inversions, s'ha fet una inversió en la coberta, s'ha fet una inversió en la primera planta per permetre la pública concurrència i poder fer ja activitat cultural a la Cassi, i que hi ha un treball que s'està fent amb la Generalitat. Que d'acord que encara no és aquell objectiu que ens marquem de museu nacional o d'equipament nacional de còmic, però hi ha un treball que s'està fent. D'això, que de cop s'esborra, tornem a començar, perquè ho ha decidit qui, com, de quina manera, ho decidirà aleshores un privat que li interessa per fer-hi què? Per fer-hi un balneari, per fer-hi algun tipus de centre de formació de no sabem ben bé què. Jo crec que així no es fan les coses. A Eina Escanela és veritat que no hi ha un projecte ferm, però sí que és veritat que les entitats de la ciutat, i va ser un dels temes que va estar precisament en el pressupost participatiu, un dels temes que es va valorar, de situar-hi un espai també cultural al voltant de les tradicions populars. Vaja, jo crec que tot es pot parlar, però senzillament és que s'ha de parlar, i el lloc de parlar-ho és aquí, no en una taula en la qual hi ha un promotor immobiliari que és ben legítim els seus interessos, però en tot cas no tenen per què ser els nostres. Nosaltres hem de decidir abans què volem d'aquests equipaments. No es tracta d'anar a oferir equipaments que són molt valuosos. Són molt valuosos perquè
depenent d'allò que decidim fer-hi, i aquí doncs, també tenim Torre Codina, que és un equipament doncs, importantíssim, o els dos equipaments vinculats amb Cal Arnús. Depèn de què decidim fer-hi aquí, doncs en dependrà el model de ciutat, ens dependrà la ciutat del futur. No en tenim molts d'aquests espais. Per tant, els que tenim, els que són propietat municipal, els que tenen un valor històrico-artístic, ens donen una projecció de futur que l'hem de poder treballar i l'hem de consensuar i l'hem de... I em sembla que això és fum i té un punt de frivolitat. Insisteixo, està bé anar fora, explicar coses i aconseguir inversions, però cada cosa al seu lloc i al seu espai. Dit això, canviem de tema, Oriol. Han començat les obres a la plaça Trafalgar, un altre dels espais aquests de Badalona en potencial, en poder, una decisió molt esperada pel veïnat, molt celebrada pel veïnat. Com ho valores, aquest inici d'obres, Oriol? Vaja, ho valoro molt positivament, no pot ser d'una altra manera, com diu el tòpic. Jo vull posar en valor que és un projecte que va estar i va ser molt treballat precisament amb el veïnat del barri, especialment doncs, amb la comissió d'urbanisme, que va tenir una implicació doncs, molt constant, i crec que el projecte final incorpora moltes millores que surt precisament d'aquest procés participatiu, que mai és una pèrdua de temps, sinó que sempre és una inversió. Hi ha alguns aspectes vinculats amb l'accessibilitat i vinculats amb la connexió, recuperant un antic camí i un antic pas que s'incorporen precisament fruit d'aquest procés participatiu. Jo crec que és una plaça que connecta, és una plaça que té els criteris d'accessibilitat, és a dir, que qualsevol persona amb dificultats de mobilitat s'hi pugui desenvolupar bé, que incorpora o que reivindica l'espai públic, per tant també té moltes zones de trobada, moltes zones on esperem que hi passin coses, no ha de ser una plaça només de pas, una plaça que vingui de gust quedar-s'hi i fer-hi coses. Lliga molt amb una idea que teníem i que compartim amb els companys que vam estar a govern del que ha de ser l'urbanisme. Jo crec que lliga plaça Trafalgar, lliga, per exemple, l'actuació a Torrent de la Font, lliga també els canvis que vam introduir al projecte preexistent de la plaça Roja de Sant Roc. Vaja, és aquesta idea de les places que són llocs on han de passar-hi coses i on no ens ha de fer por això, que hi passin coses, no? I per tant que les hem de mimar molt i hem de visualitzar-les com un espai de connexió, de fer ciutat, de cosir. Anem parlant de diferents coses que han passat a la ciutat aquests darrers dies. Per exemple, el tema de l'Institut Pau Gargallo, que va rebre aquella notícia, Oriol, de diferents línies del batxillerat artístic deixarien d'impartir-se al centre. Ja s'anunciaven a l'Institut Eugeni d'Ors, que acolliria dues d'aquestes línies. L'altre dia des del govern se'ns deia que la idea és intentar que tornin aquestes línies al Pau Gargallo sense perdre l'oferta de l'Eugeni d'Ors, que d'altra banda estan molt contents per poder fer aquest servei. Com es posiciona el grup d'Esquerra Republicana? Què no s'ha fet bé o què sí que s'ha fet bé, però què ha passat aquí? Jo crec que és evident que hi ha una qüestió segurament de comunicació, no? I que potser determinades coses no s'han explicat prou bé o no s'han sabut explicar prou bé, però el nostre objectiu, el que hem també comunicat i treballat amb la feina política que hem fet més enllà del que es pot explicar doncs, a vegades amb les càmeres, no? I públicament sí que s'ha fet una feina perquè la ciutat no perdi. I no perdi vol dir que no perdi Pau Gargallo i no perdi Eugeni d'Ors, que és un institut amb un potencial enorme i que hem de saber donar-li aquesta empenta que es mereix i que pertoca. Per tant, nosaltres plantegem un escenari, jo crec que és el que s'està treballant i el que crec que acabarà produint-se, en el qual no només no perdrem, sinó que aspirem fins i tot a créixer l'oferta d'ensenyament artístic a la ciutat de Badalona. I això vol dir mantenir Pau Gargallo i mantenir Eugeni, i en tot cas el que estem treballant és fins i tot des de quin punt de vista i de quina manera podria arribar a augmentar-se fins i tot l'oferta. Per tant, jo crec que estem plantejant una proposta, o s'està plantejant una proposta que és molt positiva per la ciutat i que ha d'ajudar, a consolidar un centre que ens funciona, que té prestigi i que té una història, que és el Pau Gargallo. I de l'altra, donar una oportunitat a l'Eugeni per acabar d'estirar, per acabar de fer aquesta feina també d'atracció, perquè és un institut que, insisteixo, que té un gran potencial, té un equip directiu molt sòlid, però
mereix i li toca, i és positiu que tingui una empenta amb alguns tipus d'ensenyament que tinguin aquest punt de singularitat que faci que aquesta matriculació, que no sempre és prou positiva, diguéssim, quan s'obre la matriculació, doncs comenci a guanyar atractiu. En això treballem. Jo crec que ens toca tenir una mica de paciència i jo espero que en les properes setmanes, i fins i tot podrien ser qüestió de dies, es pugui ja finalment aclarir aquest escenari, que jo crec que és positiu per Pau Gargallo, per Eugeni i al final per la ciutat de Badalona. Aquestes coses, però, Oriol, fan por, no? De dir, aquestes línies que marxin després ja tornaran, aquest després, moltes vegades, tal com tenim l'educació al país, fa una mica de tremolar, oi? És evident, és evident. Jo entenc molt bé la comunitat educativa, perquè si una cosa ha hagut de suportar i ha de suportar en present també, en passat i en present, i segurament també en futur, és algun d'aquests compromisos que no acaba complint-se o no s'acaba complint amb el calendari que es marcava. Jo per això vull ser molt prudent, jo crec que per això aquí ens toca tenir aquest punt d'una certa fredor inicial, jo crec que ho tenim molt ben encaminat, i vaja, també caldrà veure, i això és una cosa que també haurà de valorar l'equip del Pau Gargallo, és com pot compatibilitzar unes obres que són necessàries i que s'han de fer, d'adequació d'alguns espais que no estan en bones condicions, amb el manteniment d'aquestes línies, perquè podria ser, depèn de l'organització que es fes, doncs d'aquest pla d'obres, que no calgués que aquestes línies temporalment haguessin de marxar del Pau Gargallo. Jo crec que això és una cosa que també s'haurà de treballar i s'està treballant per veure, trobar la millor solució que doni les màximes garanties a tothom i ens eviti les màximes sorpreses negatives, que sabem que sempre es poden produir. Sempre estan rondant. Parlem d'accions municipals. Per anar acabant, la conjunció preelectoral amb els Comuns i Podem. Després que Esquerra hi guanyem, ja digués, fem una proposta preelectoral per concórrer a les eleccions amb Comuns i Podem. Encara és possible? Encara és necessària? Encara és necessària. Per què és necessària? L'altre dia deia Àlex Manya, és que no entenem aquesta pressa per fer el preelectoral quan fins ara no calia. En què ha canviat l'escenari o en què considereu que ha canviat l'escenari per reivindicar tant aquesta fórmula? A veure, la pressa, diguéssim que no la posem nosaltres de voluntat, sinó que la posa el calendari. Això per començar. Per tant, hi ha una decisió que si l'hem de prendre, l'hem de prendre ja. Per tant, jo crec que encara hi ha opcions. És veritat que ens queden pocs dies. Per tant, cada dia que passa és una mica més difícil. Per mi és preferible que hi hagi una suma de 3 sensibilitats. Dic 3 simplificant molt, per entendre'ns, però una mica reproduint les sensibilitats presents a l'anterior govern. Per mi això continua sent positiu perquè ho fa especialment potent i especialment sòlid, perquè venim de feina compartida. Si això no es produeix, jo crec que comença a donar-se la situació a la qual hem de començar a assumir que això cada dia que passa és una mica més complicat, és un drama? És una situació impossible? No. Ja trobarem la manera. Al final hi haurà un acord també preelectoral de com plantejar la campanya, que segurament haurem de fer amb els companys dels Comuns si finalment no s'acaben sumant, i per suposat, després del 26 de maig, també haurem de continuar treballant. Per tant, ja trobarem la manera. Jo continuo pensant que és millor sumar, perquè tenim projecte compartit, perquè és una aposta local, és una aposta de política municipal, i aquí crec que no hi ha temes que ens separin. És veritat que cada dia que passa és una mica més difícil, i això també tothom n'ha de ser molt conscient, perquè ens queda aquest mes, i aquest mes dissabte ja és el dia 15, no? El divendres és dia 15, per tant ja ens hem menjat la meitat del mes que ens quedava. Veurem què tal evoluciona tot plegat. Oriol Lladó, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres, petita